Molt bones, benvinguts al meu canal, això és Màgia en Català i espero que hagueu gaudit del meu anterior vídeo. Avui us explicaré la història de 4 lladres que van intentar atracar un banc multimilionari però els hi va sortir malament, i això que els van ficar a la presó juntament amb 3 reclosos que ja hi havien anteriorment. El líder d'aquesta banda va tindre la idea de començar a fer un túnel per la part dreta i així poder fugir, i el seu segon també va creure que era convenient fer un túnel per la part dreta i així tindrien 2 túnels. I això que van començar a fer els túnels, i per les nits agafaven els seus companys i anaven a fer els túnels. Tota la nit estaven construint, però clar, quan era de dia no era possible que hi hagués tota la presó buida. I és per això que durant el dia tornaven tots els anteriors i ells dos es quedaven construint els túnels. Anaven construint, i aquella mateixa nit van dir: ahir vam fer moltíssima feina, jo crec que avui ja podrem fugir. I això van fer, van començar a agafar els seus companys i aquella mateixa nit ja van anar a fugir. Però va passar alguna cosa molt estrany, que va ser que va haver-hi 3 personatges que van tornar cap enrere, que eren els 3 inicials. I això que aquests 3 eren uns traïdors, i el que van fer va ser delatar tota la trama. I van dir: tu, policies, que aquests s'han anat. I van dir: però s'han anat cap a l'esquerra o cap a la dreta? I van dir: s'han anat pels 2 cantons, però si aneu cap a l'esquerra segur que no els atrapareu, perquè aquell túnel l'ha construït el líder i era molt intel·ligent. Millor que aneu cap a la dreta. I això que tots els policies van anar cap a la dreta, doncs van trobar que no hi havia absolutament ningú, ja que absolutament tots estaven a l'esquerra. Bueno, espero que us hagi agradat aquest truc, i si us ha agradat doneu-li un m'agrada i subscriviu-vos, perquè si tinc temps intentaré fer un vídeo setmanal de màgia. I bueno, moltes gràcies per haver mirat el meu vídeo i fins la pròxima.